El podcast de Recomana, 3 Cítrics. Hola a tothom, benvinguts al podcast de Recomana. Obrim la sessió de 3 Cítrics on els nostres crítics trien, recomanen i comenten alguns dels espectacles del cartellera teatral. Avui ens acompanyen des dels estudis de Ràdio Fabra i en rigorós ordre alfabètic Xavi Pardo, Ana Prieto, Gabriel Sevilla. Jo soc Crisol Tobà. Hola a tots tres, com esteu? Bé, molt bé. Ara m'ha sorprès ser el primer en ordre alfabètic, perquè normalment sempre som dels últims, dels de la P. Sí. A classe allò Pardo, Prieto... Era el 22 d'una classe de 30, sempre era el 22, 23. Jo sempre sóc l'últim. Sí. Bueno, jo ja no us dic tu, doncs ja... Sí, Déu-n'hi-do. Avui hi ha molt per parlar, per això comencem directament amb el rànquing de Recomana, fet a partir de la mitjana de les valoracions de les crítiques que trobeu a recomana.cat. Al número 5 del rànquing tenim El peix daurat a l'Espai Lliure, que és una proposta nascuda a la Sala Atrium el 2023, que arriba a l'Espai Lliure, que és un text de l'actriu, escriptora, documentalista i directora Anna Gulló i Prieto. Xavi, tu vas veure l'obra el 2023 a la Sala Atrium o l'has vist al Lliure? No, jo he aprofitat ara per repescar-la, perquè quan es va estrenar a l'Atrium no vaig... És d'aquelles que se'n va escapar i estic content d'haver-la pogut repescar, aquestes segones oportunitats que et regala a vegades la vida i la cartellera, i a més em consta que han fet com un treball abans de reestrenar-la doncs, per adaptar-la bé a l'espai de l'Espai Lliure. Han retallat també, em sembla, han retallat un part de l'espectacle, pot ser. Andreu Sotorra ho deia a la seva crítica, recomana que més que un monòleg a l'ús és una obertura en veu alta de fantasmes, el dolor que han perseguit la pròpia actriu, i parlava això d'aquest que havien ajustat una mica el text. Què t'ha semblat a tu? És aquest teatre catàrtic, que ella... No és el cas, perquè ella mateixa ho explica, que diu que he anat a teràpia i teràpia m'ha servit per moltes coses, però llavors quan veus l'espectacle penses, bueno, la teràpia ara també l'estàs fent ara. Bé, m'ha sobtat que diguessis que havien retallat, sí que és veritat que no és excessivament llarga, és 1 hora i quart o així, sí. Però malgrat això, en algun punt vaig tenir la sensació que se'n feia una mica llargota, perquè té 2 parts molt diferenciades. La primera t'explica tot el seu viatge a través doncs, de la mania i la fase posterior, la depressió, no? I et porta amb ell explicant doncs, com va viure aquesta muntanya russa i la fascinació que li va produir doncs, a la fase de mania i com ella voldria tornar-hi si el preu no fos el que va haver de pagar en el seu dia i que per tant doncs, ara prefereix mantenir-se estable, però és un viatge tan intens que quan ja te l'ha explicat et dona una sensació com de final i llavors ve, i ara segona part, i dius, que hi ha més. Clar, llavors, sí, ara queden les causes, anem a analitzar tot això per què va passar, no? I dic, ostres, no sé si jo dramatúrgicament ho hauria endreçat així, no? Perquè no és un treball de síntesi, això, saps? No estem fent una cosa acadèmica. Llavors potser s'hauria hagut de barrejar, hagués passat millor si les causes haguessin acompanyat també el viatge, no? Però bé, no sé, per posar-hi algunes pegues, I la part que deies interessant, aquesta de com explica, no? Aquest dolor, té com a taló de fons també la seva pròpia història i relacionat amb la salut mental, no? Clar, el valor és aquest, el valor és el de la primera persona i també doncs, és un muntatge que pels pocs recursos que té i per ser un espai tan reduït, etc., Déu-n'hi-do, diguéssim, com li treu punta, no? Com aprofita els recursos per explicar la seva història. Doncs s'ha repescat, com dèiem, a l'Espai Lliure, aquesta obra del Peix daurat. Al número 4 del rànquing hi trobem Nothing al Teatre Muntaner. Martí Figueres titula la seva crítica dient Nothing ho té tot. Destaca que la companyia Uala, formada per Alba Rubió i Modesto Olay, tenen enginy, gràcia i una poètica pròpia. És un espectacle de ritmes i percussions que acompanyen amb els seus cants polifònics, diu també Martí Figueres, 2 veus pures i cristal·lines de tonalitats líriques que juguen entre elles en tot moment. Cada peça va precedida d'una petita performance. Això ho trobem al Teatre Muntaner. No sé, he tingut ocasió d'anar al Teatre Muntaner perquè això, des que era Sala Muntaner, doncs això una bona notícia també, no? Un teatre recuperat per la ciutat, no? Sí, totalment. Ganes d'anar-hi, per tant, al teatre... Jo el que passa és que el meu últim record de la Muntaner va ser aquell Vània de Rigola. Ostres. Mariat Gil, la Irene Escolar, Gonzalo Conill i Lluís Bermejo. Llavors, això, si no m'equivoco, és del 2018.
Llavors, imagina't si fa temps que jo no trepitjo la Muntaner. Sí, fa molts anys. El que passa que la nova Muntaner s'ha especialitzat, diguéssim, en un nicho molt concret, que diguéssim, no sé si... Molt diferent. Per un perfil molt determinat, diguem-ho així. No sé si passaran molts anys abans també de tornar-hi a posar els peus o no, esperem que no, però de moment no hi ha res que m'hi hagi fet anar. El número 3 del rànquing tenim Dones de Ràdio, la Villarroel, que aquest és l'espectacle que ha triat l'Anna Prieto, de seguida en parlarem. El número 2, Les coses excepcionals, un altre reestrena, el Heartbreak Hotel, que recupera aquest espectacle de la companyia Sixto Paz, un text de Duncan Macmillan, interpretat per Pau Roca. Jordi Bordes deia a la seva crítica: Sixto Paz construeix la seva trajectòria amb obres amb una forta càrrega emotiva, desitjant sempre un futur millor, personal i col·lectiu, i amb una forta ironia i empatia. Una sala petita, en aquest cas també, que va ser reconeguda també amb els premis de la crítica, no? El Heartbreak Hotel. I molt merescut, a més, ja fa bé, que són 2 temporades... Sí, crec que 2 temporades ja. Que van obrir, però jo crec que és un premi més que merescut, que estàvem tots amb ganes de donar-lo, perquè és una aposta molt arriscada. Com va dir Rigola mateix al rebre el premi, aquest tipus d'aposta no s'aguanta si no és amb l'ajuda institucional, i jo crec que gràcies a aquesta ajuda està mantenint una línia programadora que és digna de premi. Aquesta obra és una, però moltes altres. Després tindrem, per exemple, el Coral Romput, sí, que són un altre dels títols interessants que jo crec que fa el Heartbreak Hotel, llavors molt la pena. I el que es repescant també obres que han funcionat bé, com aquestes Les coses excepcionals de Sixto Paz. I al número 1 tenim Impossible, un espectacle que ha prorrogat també aquests espectacles a sales petites que funcionen bé i prorroguen. Fins al 4 de maig podreu veure aquesta obra basada en la novel·la de R. de Luca, dirigida per Ramon Simó, amb Lluís Soler, Bernat Quintana i Guillem Albasanz. A la teva crítica recomana, Anna, deies que el text té una prosa concisa, idees ben cisellades i un compromís insubornable. I també destaques que la part on ha posat més èmfasi la direcció de Ramon Simó és en aquest combat ideològic que deies que era interessant, no? Aquest combat ideològic entre els dos personatges, el de Lluís Soler i el de Bernat Quintana. Sí, R. de Luca és un autor molt compromès, realment molt prolífic, que té un munt de textos breus que es presten a ser portats a escena de múltiples maneres. Per exemple, la companyia de dansa Malpelo l'ha adaptat en més d'una ocasió. I en aquest cas, Ramon Simó el que posa l'èmfasi, òbviament, és en el combat dialèctic, que en realitat és un interrogatori judicial, però el que més ens interessa és el combat ideològic que hi ha entre dos figures molt antagòniques, no? Que és l'acusat, que és un home cap a la setantena, que és acusat d'un crim, tot i que qui l'inculpa, que és la Fiscalia, no té proves gaire fiables, però al final el que s'acaben contraposant són dues visions del món, no? La de l'antic militant d'esquerres que mai no ha renegat de la seva militància, al contrari, perquè considera que seria una dissociació d'ell mateix, i en canvi a l'altra banda tenim el representant de l'Estat, que també serveix la llei amb una certa devoció que és comparada a la fe en algunes ocasions, i per tant és molt, molt interessant aquest duel, i realment els dos actors estan sensacionals. Òbviament el Lluís Soler s'emporta tots els aplaudiments del món, perquè està impressionant, realment. Veus el personatge i veus gairebé R. de Luca, perquè és que és com una mica d'alter ego del propi autor. I Bernat Quintana fa molt bé d'interlocutor. D'aquest fiscal que sí, ens deies que té aquesta devoció que comparaves amb la fe, no? Sí. L'exercici de la justícia, deies que és una cosa... Ho diu ell mateix, sí. I té una manera molt perspicaç de fer observacions i d'aventurar judicis, que és molt estimulant, i té un genuí interès en la figura que té al davant. També és interessant el gap generacional, no? Perquè hi ha un element que, clar, aquest jutge instructor és bastant jove. Llavors, amb quina legitimitat una persona que no havia ni tan sols nascut quan l'acusat se suposa que va cometre aquests crims pels quals era militant de l'esquerra anarquista contrasistema, si tu això ni tan sols saps de què estàs parlant,
quan estàs jutjant aquests suposats crims, amb quina legitimitat pots afrontar aquest judici? Si no havies nascut, això no saps de què va, no saps què estàs parlant. Llavors, tens legitimitat per fer-ho o no? És un debat que també es posa en qüestió i que és interessant. Jo crec que ahí efectivament està tot l'interès. Vull dir, és una novel·la que sabem que és molt autobiogràfica perquè Anna ho deia, és un home que està en la setantena, és un alter ego de Henri de Luca, i clarament jo crec que ahí hi ha una al·lusió en aquesta antiga militància d'extrema esquerra que va optar per la lluita armada. Hi ha una al·lusió a les Brigades Roges, que van ser tristament conegudes els seus actes terroristes. Vull dir, les Brigades Roges van ser conegudes per segrestar i assassinar Aldo Moro en el seu moment, i la història és que el personatge que ha mort, perquè ja parteix, vull dir, la història comença amb una mort, no estem fent cap spoiler, era l'antic company de militància que havia delatat els seus companys per lliurar-se de la presó, i el suposat o presumpte assassí seria el que va anar a presó per la delació del seu company. I clar, es planteja tota discussió, com deia Xavi, és a dir, l'antic militant que no ha renegat del seu passat, però que està parlant d'un món completament diferent, vull dir, està parlant anys 70, Guerra Freda, terrorisme, un terrorisme que justifica l'acció per la força quan l'Estat és opressor, etc. Aquest home el que diu és la típica frase que hem sentit tantes vegades del terrorista de no reconec l'autoritat d'aquest tribunal per a jutjar-me. És a dir, tu pots tenir la llei però no tens la legitimitat. I clar, el que li diu el personatge del fiscal del Bernat Quintana és que jo crec que es resumeix clarament a la paraula del títol, és impossible que tu et trobessis 40 anys després amb el teu antic amic en l'únic lloc on una mort pot semblar un accident i que tot sigui purament un accident o un atzar. És a dir, tu això ho has planificat com una venjança per l'antiga delació, no? I llavors tens ahí la barreja perfecta del thriller d'una banda, però després, com deia en Xavi i Anna, tot el debat ideològic, que és el que més ens interessa, perquè al final jo com a mínim tenia la impressió, no sé vosaltres, de que si l'havia matat o no era relativament secundari. La gràcia estava en l'enfrontament intergeneracional, i a més no ho arribes a saber, ideològic. que la gent tampoc ara no vagi allà, aviam que la qüestió es basa en saber si és culpable o no. De fet, no hi ha spoiler possible. No. I la certesa no l'arribes a tenir mai ni acabar l'espectacle, no saps, has de decidir-ho tu si aquell home és culpable, entre cometes, o és innocent. Com passarà a Anatomia d'una caïda, per exemple, que Clar, surts és que és exactament això, és exactament el mateix punt de partida. I a més, sabem que Henri de Luca és conegut a Itàlia perquè ell mateix ha fet alpinisme, llavors ell sap molt bé de què parla, i una bona part dels arguments que fa servir el seu personatge contra el fiscal és dir, jo conec la muntanya i tu no, a la muntanya les lleis que regeixen no són les lleis de la ciutat o de la civilització, perquè tot és més salvatge i més intens a la muntanya, i a més jo vinc d'aquest món antic que ja està passat, que tu no coneixes, que tu unes coordenades diferents i que a mi m'han portat a actuar amb uns codis que tu no pots entendre generacionalment. I això és com un debat de grandíssima altura i, a més, ple de referències literàries perquè, bé, cita moltes coses, però sobretot la més explícita és Leonardo Sciascia, que ho diu obertament, que ell és un gran enamorat de Leonardo Sciascia, i Leonardo Sciascia era el gran novel·lista italià que barrejava el thriller amb la reflexió més política. Per exemple, aquí a Catalunya, Vázquez Montalbán reivindicava molt Leonardo Sciascia perquè tractava de fer una cosa semblant. Llavors és que té moltíssimes capes de lectura i jo crec que és una obra d'èxit, i la Sala Atrium ha prorrogat des de finals de gener fins a principis de maig. Imagina't el que és omplir la sala per prorrogar tant. Bé, la reprèn ara, em sembla. Amb programació entremig. Sí. Ara la recuperen unes setmanes. Sí que la posada en escena, potser a mi el que em va fluixejar més van ser els interludis aquests, diguem-ne així, entre sessió i sessió d'interrogatori del jutge instructor cap a l'acusat. Doncs veiem l'acusat a la seva cel·la escrivint cartes, doncs algú que té a fora, no? Algú que estima i que està a fora. Llavors, són uns minuts com per oxigenar una miqueta i baixar una mica les revolucions, però per mi la cosa hauria funcionat gairebé fins i tot millor prescindint, perquè tampoc acaben d'aportar gran cosa, i si haguéssim prescindit d'aquests interludis i haguéssim centrat haguéssim posat tota la carn a la graella en l'interrogatori i en el combat entre ells dos, jo crec que m'hauria funcionat millor fins i tot, perquè a mi em treia, saps? Quan estava ja posat en estat de tensió, de cop i volta era, ai, ara no pareu, home, seguiu.
Anna, tu alguna cosa a dir sobre això? Perquè no de fet, aquests interludis estan molt esporgats realment, perquè són més llargs en la novel·la, i a mi em semblen encertats perquè amplien algunes idees, algunes reflexions del personatge i les venen com a reblar, diguéssim, o a confirmar. O sigui, a mi no em molesten, al contrari. Trobo que és un moment de descans, de recés, de tornar sobre l'interrogatori des d'una altra mirada. I està molt esporgat. És veritat que si s'haguessin mantingut tal com estaven en l'original, hauria estat excessiu. Encara pitjor. No, hauria estat excessiu perquè era massa... Eren unes cartes més llargues, no? I que parlaven molt de la relació afectiva, que això no surt pràcticament en l'obra, el tipus de relació que té amb aquesta dona que té fora... Clar, potser per això, com que està esporgat... No acabes d'entendre, tens raó, això pot ser. No acaba de tenir la raó de ser, no? No o deixa expliques de ser... aquesta història d'amor, o si al final ha de ser una cosa anecdòtica, potser ja no calia, no sé. No deixa de ser una adaptació teatral de novel·la, que normalment a mi no em funciona molt, en aquest cas sí, jo crec que perquè és més curta i és una novel·la amb una projecció més dialogada, però és veritat que sempre adaptar un text narratiu a l'escena té dificultats, no? I per aquí potser plantejar algunes. Doncs és l'obra que està al número 1 del rànquing de Recomana, aquest rànquing fet a partir de la mitjana de les crítiques que surten a la pàgina web. Recordem, Impossible fins al 4 de maig a la sala Atrium. I comencem ja amb les obres que heu triat. Parlem de Dones de ràdio, una obra escrita per Cristina Clemente, una obra dirigida per Sergi Balbal, amb Àngels Gunyalón, Sara Espígol i Sara Diego, feta, un text escrit a partir del testimoni de 8 dones que han tingut càncer de mama. I a la teva crítica, Anna, Recomana, en deies: Dones de ràdio és teatre del millor, grans emocions, molta veritat, infinita tendresa, i destaques de les actrius que són imponents, magnètiques, que ens emocionen i que hi ha molt d'ofici de respecte per part de totes les persones implicades en el procés de escenificació. I es parla molt d'això, no? El to de l'obra, no? Que és un encert, no? Clar, és complicat de dir, no?, que és una comèdia sobre el càncer. En realitat té molts elements de comèdia, però també té drama rebaixat, no? I no ens escatima cap part de la duresa de la malaltia. El que passa és que està tractat, com tu dius, amb un to i des d'un lloc que emociona, però no deixa que t'ofeguis en el plor, no?, com podria passar si estés enfocat més melodramàticament. Bé, a mi també em fa il·lusió parlar d'això perquè jo mai parlo de comèdies, no? Diguéssim, per primera vegada. No és ben bé una comèdia, perquè té elements dramàtics. De fet, ni el mateix Sergi Balbel sabia com definir el gènere de l'obra en la presentació, però potser és just que li reconeguem a la Cristina Clemente, no?, que és una experta autora de comèdies i de fet en té 3 en cartellera. Aquesta, que ja diem no és ben bé una comèdia, té La Pònia i aviat reposa també la Paella dels dijous, que a més hi haurà la Lloll Bertran en comptes de la Lluïsa Castell. A Madrid també està triomfant. Bé, és una manera de reivindicar també la comèdia i el tàndem que fa amb el Sergi Balbel, que són 2 persones que es coneixen des de fa temps, s'admiren i es complementen molt bé i crec que tenen una mateixa manera d'entendre el teatre, no?, com amb molt interès perquè el públic es diverteixi, es conmogui, no? Sempre hi ha aquest interès, aquest punt de partida. Sí, aleshores, el tema és que ella, a partir d'una anècdota personal, d'una coneixença personal, va voler escriure una obra que parlés del càncer de mama i de les supervivents del càncer de mama i de tot el procés, no?, tant de diagnòstic com de tractament, de rehabilitació, però des d'una perspectiva, com dic, més alegre o més des de la superació o un cop passada la malaltia, no? I aleshores va partir de 8 testimonis, de 8 dones que ho havien passat i va construir 3 personatges molt ben definits i que es contrasten molt bé entre ells. Són 3 dones de 3 generacions diferents. L'Àngels Gunyalón encarna una locutora de ràdio que es diu Rosa Cardona i que és triomfadora, diguéssim, és una persona que està molt satisfeta amb la seva vida, té una certa... se sent privilegiada i en presumeix una mica, però sempre amb simpatia. És a dir, és un personatge que... Tots els 3 personatges estan descrits d'una manera molt lluminosa i sempre a favor. És a dir, en cap moment et predisposen en contra, tot i que potser en algun moment podrien fer-ho, no? Però estan dissenyats de tal manera que hi connectes des del primer moment, no? Llavors hi ha un primer autorretrat de totes 3, cadascuna al seu torn,
que ens les presenta en un moment anterior a la malaltia i a poc van incorporant, no? De manera cronològica, doncs, les diferents descobertes, no? Des del diagnòstic, el que hauran de fer, no? Les teràpies que hauran de dur a terme per curar-se, les revisions i diferents aspectes, no? de tot aquest procés. Surt tot allò que explicaves, les parts més dramàtiques, etc., també surten, no s'amaga, i justament també l'obra el que fa és anar una mica en contra d'aquest discurs a vegades que es mitifiquen les malalties, etc., que sembla que tot sigui fantàstic, i moltes vegades surt això, no? Aquesta part més negativa, es diu això, no? Moltes vegades, doncs sí, tenir càncer és una merda, i es parla així, i amb aquest to també, diguéssim, molt, això que explicaves tu ara, molt desenfadat, no? Sí, un to molt realista també, no? Molt desinvolt. De no posar-hi més... no carregar les tintes cap a un cantó ni cap a l'altre, no? No sé si el punt de partida també que deia ella, diu, jo vaig conèixer una mare a un extraescolar de bàsquet, diu, les nostres filles eren molt dolentes, i vam començar a parlar, fem humor, i vam estar com un any xerrant, ens vam fer amigues, tal, i fins al cap d'un any no va saber que aquesta altra persona tenia càncer. I li va dir, com és que no m'ho has dit abans, no? Que i diu, és que si t'ho hagués dit, no haguéssim rigut tant. I això marca molt el to, no? De voler dir, d'alguna manera, normalitzar. No volem fer pena, exacte. No volem que ens tracteu diferent, no? I alhora tampoc volem que minimitzeu la malaltia, perquè també denuncien que hi ha gent que parla de la malaltia com si fos una cosa menor, no? D'aquest càncer la gent se'n surt, bé, has de passar per un període de canvis, però te'n sortiràs, i llavors hi ha una tendència a banalitzar una mica, no? I també parlen de les campanyes aquestes dels llacets rosa, que diuen és un llacet rosa com si fos un càncer cookie o un càncer de la Barbie, no? I jo crec que tenen molta raó, no? No hi ha un llaç blau pel càncer de pròstata. És a dir, hi ha molta raó en tot això. Per què quan es tracta de coses de dones i de malalties de dones hi ha aquest tractament, no? Sempre infantilitzador. Parlen de moltes coses a través d'aquest viatge que fan per la seva pròpia experiència. Bé, són 3 personatges, vull dir que és ficció, però parteix de casos ficcionalitzats que són reals. Xavi, tu l'has vist també? Sí. Ara la setmana passada, i em va agradar molt, comparteixo tot el que diu l'Anna. És això, es nota molt que està escrita a partir de casos reals, perquè no és teatre documental, perquè els casos estan ficcionats i està dramatitzat, però realment veus que o sigui, que de tot el que parlen està molt ben documentat, molt ben treballat, i també és interessant veure, pel que expliquen a través dels personatges, com el càncer impacta en l'entorn, no? Com el reben les parelles, com el reben les famílies, també com l'aborda la pròpia dona, pensant si és millor que no en digui res a la meva família per estalviar-los al tràngol, però llavors tampoc no tens el seu suport, o si els ho puc dir i a vegades dir-los-ho serà més una càrrega que no pas un benefici per mi, com això pot destruir parelles, pot destruir famílies, pot destruir amistats, en canvi pot aportar-te suports i aliances des de llocs insospitats, que tu no hauries dit mai, de cop i volta una persona et sorprèn i es converteix en el teu puntal. Tot aquest procés està molt ben retratat, sí. I destacaves també, Anna, la teva crítica, això, l'Àngels Gunyalons, la Sara Espígol, la Sara Diego, que Sara Diego també, clar, al costat de Gunyalons i Espígol, que podies dir, doncs, dues actrius amb molta trajectòria, etc., i estan les 3 perfectes, i no sé si esteu d'acord amb exacte, i aquesta complicitat també que tenen entre elles, que tenen els personatges i sembla que tinguin les actrius, no? Que dius, en algun moment s'ajuden a explicar una a l'altra la història, bueno, ara t'ho faré jo, ara... I realment això t'arriba i es trasllada, aquest de estem tots parlant de tu a tu. Clar. No? Hi ha la ficció aquesta, que és un podcast que han fet elles, no?, per parlar dels personatges, per parlar del seu procés, de la malaltia, i s'entén que han creat una complicitat, no? I aquesta complicitat inclou també una mena de pacte metateatral en què quan un explica la seva història, l'altre fa de personatges que surten, no? I els imita i els caricaturitza, i això és molt divertit realment, no? Hi ha rols secundaris
que fa l'Agunyalons o l'Espígol, que són divertidíssims, no? Sí, l'Agunyalons que fa de... Ara m'ha vingut al cap l'Agunyalons a la discoteca, per exemple. Massegant xiclets. Molt divertida, molt divertida. Estava pensant que, de fet, s'ha creat com un petit ninxo al voltant d'aquest tema, perquè em recordava el cas de l'obra Adeu Jane, que parlava exactament d'això, si no recordo malament, i després hi havia una altra, el títol de la qual era El pes de la mama una vegada s'havia tret. I la de, ara m'has recordat tu, la de Vilaró, sí, 320 grams. Clar, la de Vilaró, sí. Grams, sí. 360 grams. Sí. I Adeu Jane, i ara Dones de Ràdio, vull dir que en els últims anys hem tingut ja unes quantes obres que parlen del tema. És curiós com en pocs anys de sobte al voltant d'un tema que no és recent, vull dir, és un càncer tan antic com qualsevol altre, s'ha creat com aquest nínxol teatral, no?, per parlar del tema. Té a veure doncs, amb la força del feminisme també, sí, no? I amb amb el fet que les autores han decidit parlar de temes com aquest, no? De temes que afecten les dones directament i que no reben el tractament que es mereixen en moltes ocasions, no? Doncs una obra que és un superèxit perquè està omplint cada nit. Ens expliquen les actrius també que cada nit s'aixeca el públic aplaudint i posant-se dret, aquestes coses que passen de tant en tant, que ara pensar, l'Agunyalons amb l'alegria que passa, això li passava encadenat, és a dir que porta aquests dos grans èxits que sempre ho celebrem tots. L'Agunyalons es mereix tots els aplaudiments de la gent. Sempre. Totalment mai serà prou. De la posada en escena sí que hi ha alguna cosa que a mi no em va acabar de funcionar, que és el fet doncs, que hi hagi un element escenogràfic. Una mena d'escultura. No sabem ben bé què és. Jo li dic que és un meteorit. És un meteorit, un roc, no sabem ben bé què és. Hi ha un mamotreto al mig de l'escenari que, clar, condiciona moltíssim els moviments per l'espai escènic. Llavors, les tres actrius van fent voltes al voltant d'aquesta roca per esquivar-la, perquè clar, s'han d'anar movent i es va movent per nassos al voltant d'aquesta roca que està just al centre de l'escenari. I no acabes d'entendre, tu com a espectador penses, però aquesta roca què representa? O sigui, què simbolitza? Tu li pots buscar, com sempre, li pots buscar les interpretacions que tu vulguis, però hi ha una roca allà al mig que no saps ben bé què ve a compondre. I com que ja has vist en aquesta era d'Instagram i de tot, doncs ja saps, ja has descobert abans d'anar-hi, ja saps com és l'escenografia, etc. Tu ja saps que allà hi ha una taula on hi ha els micròfons, etc., la taula de l'estudi de ràdio, i vaig pensar, bé, no comencen directament amb la taula de la ràdio, però deu aparèixer de seguida. I això és una manera de solucionar-ho provisional dels 10 primers minuts i de seguida apareixerà a la ràdio. Però no, clar, la ràdio triga una hora a aparèixer. Llavors, és ben bé el final de tot, i estan gairebé tot l'espectacle, un 85% de l'espectacle, fent voltes al voltant d'una roca, que és el que jo no vaig acabar d'entendre. O sigui, crec que no és una bona solució escenogràfica i que tampoc està explicada, perquè si llavors ho justifiques i introdueixes una metàfora en el text associant el càncer a una roca, busca la manera que quedi com a mínim explicat, o dona-li una eina a l'espectador perquè tingui com a mínim una branca on agafar-se. I aquí això no em va acabar de funcionar, perquè és ben bé és molt poc orgànic el moviment que genera de les actrius anar fent voltes. Tu parlaves ara d'això de com aquesta idea del meteorit, no? que trenca una vida i tots estan movent-se al voltant i que els hi costa també, no? De moure's. És el que diu, sí. Tot el que està explicant el Xavi ara, els hi costa moure, estar present tota l'estona, estar no sé què, clar, pensava, és una mica el que et passa, no?, amb la vida, que parlem d'altres coses i està allà, no? Està allà tota l'estona, no sé què et sembla. És una mica artificiós, però i al principi, quan arrenquen aquests autorretrats, són molt artificiosos perquè es comencen definint a elles mateixes, a més amb un to molt platòric, no?, en un primer moment, i després es va matisant. Clar, és veritat que no és molt orgànic el moviment al voltant d'això, però jo crec que és la manera de buscar una mica d'abstracció que han trobat. És a dir, jo crec que volien fugir de qualsevol element realista, on volien centrar-se molt en... És la meva interpretació, Sí. Volien centrar-se molt en el propi relat. I sí, potser és el que tu dius, que el meteorit hi és i tu fas veure que no i vas evolucionant al voltant, però el problema hi és. Potser té a veure amb això.
Una altra de les obres que hem triat, com dèiem això, un superèxit a la Villarroel, i passem ara al Teatre Lliure, on hi ha Fantàstic Ramon, que és la nova proposta teatral de Clàudia Sedó, la impulsora del projecte Escenaris Especials, on treballen persones amb diversitat funcional. Alguns dels intèrprets de Mare de Sucre també són aquest espectacle que reflexiona sobre l'exclusió, la dependència, la sobreprotecció i la convivència familiar amb un fill que no parla ni es pot moure. I és l'obra que has triat, Xavi. Què t'ha semblat aquesta obra? Després d'això, hi havia molta expectació després d'aquest Mare de Sucre de la Clàudia Sedó, que va ser un espectacle molt rodó, no? I crec que això no li ha jugat precisament a favor. Sí que hi havia molta expectativa, això perquè és el primer espectacle del projecte d'escenaris especials després del bombàs que va ser Mare de Sucre, i també pel fet de justícia que aquest espectacle tingui l'escenari principal d'un dels principals teatres de la ciutat, no? I s'hi pugui estar 5 setmanes. Sí que és una mica, es fa difícil parlar d'aquests espectacles perquè, doncs, hi ha diversos elements que entren en joc i no només els artístics, però l'altre dia justament sentia una entrevista amb el Marc Buixaderes, que és un dels actors de l'espectacle de Fantàstic Ramon. Així que sortia també ja Mare de Sucre, ell. També sortia Mare de Sucre, i que és un intèrpret meravellós, i em va semblar interessant la reflexió que feia, que ell deia, se'ns ha de tractar igual que es tracta qualsevol altre espectacle i qualsevol altre intèrpret. Si hem fet un espectacle meravellós, doncs ens aplaudiu, us poseu dempeus i ens feliciteu. Però si hem fet una merda, doncs ens odieu igual. O sigui, condescendència, zero. Quan vaig sentir aquesta entrevista vaig pensar justament amb tu i amb que n'havíem de parlar, i hi ha coses que no m'ha acabat de convèncer, i dic, això, doncs el Marc Buixaderes mateix diu, el que no t'hagi convençut, digue-ho. Sí, em vaig agafar aquí i dic, perfecte, Marc, gràcies per donar-me el salvavides, perquè realment m'estava trencant la closca i no sabia segons quines qüestions com abordar-les. I, aviam, evidentment no anirem a l'extrem que plantejar el Marc, diu, si hem fet una merda, ens ho diu, no heu fet una merda, evidentment, però sí que hi ha cosetes que no acaben de funcionar i que fan que l'espectacle no sigui ni de lluny l'espectacle rodó que va ser Mare de Sucre. Aquí estem la història ens situa en un petit poble rural, fictici, inventat, Santa Aurora de la Pietat, si no recordo malament, que és un poble que és curiós perquè tots ens van venir després comentant-ho, i a mi m'havien vingut moltes reminiscències al cap, no? Moltes referències. Sí. Jo d'entrada vaig pensar en Twin Peaks, perquè sí que és veritat que l'espai sonor t'hi porta bastant, un espai sonor molt enigmàtic, et porta bastant cap allà, i sí, sonava molt a Badalamenti, però també per la ruralitat, perquè és un poble habitat per personatges estrafolaris, personatges gens convencionals, però també justament per això, per la part més amable potser de Twin Peaks, aniríem a Doctor in Alaska a parar, sí, no? Una miqueta aquí també 100%, no? El locutor de ràdio. El locutor de ràdio és meravellós. I després també, tornant cap a la banda fosca, a mi em va aparèixer Dogville en algun moment dins del cap, però més Dogville sobretot pel que té d'un poble que és una comunitat molt tancada en si mateixa i molt recelosa de tot el que vingui de fora, que també és un element central per explicar aquesta trama. És un repartiment, com dèiem, que inclou intèrprets amb diversitat funcional. Clar, és la terminologia, perdoneu-me, però mira, això també ho deia el Marc a l'entrevista. Deia, què vol dir diversitat funcional? Vull dir, tots, o sigui, la pròpia paraula diversitat ja ens inclou a tots. Vull dir, tots tenim diversitat funcional d'una manera o altra. Però és la que fa servir la Clàudia Sedó, llavors estàs... És la que fa servir la Clàudia Sedó, per tant, aquesta és la guia, sí. Hauríem de dir persones amb diversitat funcional i persones sense diversitat funcional, tot i que jo diria persones amb diversitat diversa, vull dir, amb tota mena de diversitat en aquest cas, no? I aquí juguen justament a la metàfora, que és l'element central d'aquest espectacle i que està molt ben trobada, és una idea molt ben trobada, que és que trobem una parella
que viu en aquest poble, el Francesc Ferrer i l'Anna Moliner, són dos intèrprets neurotípics, fent dos personatges neurotípics, que tenen un fill que de cop i volta és un fill de drap. Evidentment, tots veiem en aquesta situació doncs, la parella que de cop i volta té un fill i els hi diuen doncs, que els hi naixerà amb síndrome de Down, etc, qualsevol altre tipus de diversitat i que no saben com afrontar aquesta qüestió, no? I sí que l'obra, a través d'aquesta metàfora el fet de ser de drap com una discapacitat, em permet abordar tots aquests dilemes, no? No sé si seré prou capaç d'educar un fill amb aquestes característiques, no sé si l'acceptaran socialment, el debat d'anar a l'escola, si ha d'anar a l'escola com tots els altres nens o ha d'anar a una escola específica, si això és segregar o no és segregar. Hi ha tot de debats que gràcies a aquesta metàfora del nino de drap es posen en escena i és quan el muntatge doncs, genera molt d'interès. I sobretot perquè els habitants del poble, que són els que estan interpretats la seva majoria pels intèrprets en diversitat funcional, doncs es crea una mena de món al revés, perquè llavors ells es troben en un escenari dient rèpliques adreçades a aquesta criatura de drap, rèpliques que segurament s'han sentit dir ells tota la vida i es troben ells reproduint patrons, actituds de rebuig, de condescendència, no? Actituds que segurament doncs, ells han patit tota la vida amb ràbia i amb frustració i tenen l'oportunitat de reproduir-les ells, de girar les tornes i trobo que també pels intèrprets deu ser bastant interessant, com a mínim, el fet de trobar-se per una vegada a l'altre cantó del mirall. Sí que passa que aquesta metàfora jo crec que té un recorregut limitat. Sí, perquè s'explica, la idea la trobo brillant, és una idea brillant, però té poc recorregut. I estem parlant d'un espectacle de gairebé 3 hores, sí. El dia de la funció, del dia de l'estrena va durar 3 hores, amb la pausa de 15 minuts inclosa, i crec que això, doncs, inevitablement allargar-se molt. O sigui, durant la primera part realment el ritme no acaba de fluir i no entrarem en, doncs, això, si hi ha algun oblit de text, que això pot passar a les millors famílies, va passar durant l'estrena i es resol en el moment, sí que això allargar-se, doncs, la funció, però no estem parlant de problemes atribuïbles a això, que seria comprensible. Estem parlant de problemes més atribuïbles a la pròpia dramaturgia i al text. Tu haguessis retallat el text, de la primera part o de la segona més? Per la segona hi ha com aquest gir dramàtic, de quina part... Hi ha un gir dramàtic, ara tampoc no vull revelar res. És molt delicat perquè si l'expliques, ho expliques. No vull revelar res, sí que és veritat, doncs diguéssim que el fill, el Ramon, el nen de drap, es manté més o menys estàtic durant la primera part, va creixent, creix a un ritme anormal, a un ritme, diguéssim, molt més accelerat que la resta dels mortals, però hi ha poc conflicte dramàtic amb ell com a protagonista, és més com s'hi relaciona la comunitat amb ell. A la segona part, diguéssim, el Ramon pren un rol més central, també fins i tot des del punt de vista escenogràfic, però no vull dir res més per no revelar res. I llavors això dona una mica més de joc, però és el que deia, que la història crec que es cuina massa a foc lent, entren en moments una mica soporífers que costa d'arrencar-la d'aquí, hi ha moments en què cau molt la tensió i llavors costa molt recuperar-la, i crec que sí que a vegades entenc que quan estàs treballant amb aquest material sap greu i costa tallar i abordar-ho amb els mateixos criteris i dir no, doncs això, si això no funciona, això es talla i punt, deu saber més greu, però hauria estat beneficiós, crec jo, per l'espectacle, perquè la idea, que ja dic és brillant, queda clara, però queda clara de seguida. Després ja és més del mateix, o fent voltes jugant amb aquesta idea, a vegades portant-la cap a terrenys que a mi no em van acabar de funcionar, justament a la segona part, però queda molt explicat. És com
com el Chico Masó, que també doncs, va tenint un somni reiteratiu, que també és meridianament clara la metàfora, no? Que ens està dient, ell somia amb un escenari ocupat per figures que no els hi pertoca i que estan ocupant l'espai que no és seu. Translúcides. No? I justament és el que està passant, no? Que estàs veient doncs, un escenari com el de la Sala Fabià Puigcerver del Lliure, ocupat per intèrprets que no haurien de ser allà, no? Que segons ells consideren doncs, que la gent pensa. Però sí que està una mica estirat tot plegat. Hi ha moments, malgrat tot, que són brillants. Hi ha el monòleg del Marc Buixaderes, per exemple, és espectacular. Ell interpreta el mossèn d'aquest poble i a més l'interpreta amb un sentit de l'humor espectacular i el moment del sermó aquí s'hi llueix. Tant el moment del sermó com el moment de la confessió s'hi llueix. I també hi ha el Jordi Galià al principi. Em va semblar impressionant l'entrada. És l'innocent, que ell és l'innocent com a nom, no és que ell sigui innocent. No ho és gaire. Els noms estan posats amb tota la intenció, però vamos. L'innocent, doncs, té la responsabilitat d'obrir l'espectacle amb un monòleg, que Déu-n'hi-do, i aquí també em va venir molt Twin Peaks al cap, perquè jo el veia amb ell explicant aquest monòleg, a més tacat una mica de sang, i amb aquell to de veu fosc. Jo veia el gegant de Twin Peaks, hi ha una escena que hi ha el gegant a l'escenari de Twin Peaks dient "It is happening again", no? I aquella escena és molt icònica i jo el veia amb ell, a més s'hi assembla físicament, no? És brutal, crec que Twin Peaks ha estat un dels referents claríssims. Tu hi coincidies, Anna, amb això també? Sí, en el tema dels referents, sí. T'ha agradat més, per això la part aquesta del retall, a tu t'ha interessat aquesta segona part? Estic d'acord que el ritme cau sobretot a la primera part i que sí, que potser una petita retallada no li faria mal, però la segona part trobo que atrapa molt més. Té aquest gir que no podem desvetllar, però que està prou ben portat i a mi m'estimula més. Trobo que té tot el sentit del món que aquesta gent que, com deia el Xavi, porten tota la vida sentint segons quines coses i prejudicis i carregant-se tot un munt d'expectatives o de no expectatives, tinguin l'ocasió de fer el paper dels opressors, no? I dels qui recriminen als altres. Jo hi he vist com ell, aquests referents que ja ha comentat, el Xavi ha comentat, també m'han vingut, Dogville també puntualment, i crec que hi ha fins i tot alguna frase, com hi ha un personatge que diu aquest poble està podrit, que jo crec que surt a Dogville, però igual és una coincidència, i fins i tot hi ha un moment que la mestra llegeix un conte als nens i hi ha un nen, a part del Petit Príncep, que és un altre conte que surt, hi ha un moment que diu i em van posar un collar, és un nen que parla, i em van posar un collar i clar, això me'n va portar totalment a Dogville, no? Després hi ha fins i tot l'escenografia, clar, que és com molt esquemàtica, aquí al bar, aquí a la casa, aquí a l'escola. Jo crec que té tota la intenció del món de recordar-nos això, tot i que clar, el mal no és com a Dogville, no està portat a aquests extrems. Llavors... I també en altres connotacions en aquest mateix escenari a la nostra ciutat de Thornton Wilder, que vam veure fa molt poc, té una tonalitat completament diferent, però vam veure també aquesta idea esquemàtica del petit poble americà o on sigui, en aquest cas no, però vull dir amb aquests ecos, que és representat escènicament d'aquesta manera esquemàtica. Jo crec que ahir n'hi ha... Sí. I... Perdona, sí. No, ara parlem tots, No, però en tot cas té aquest element de faula, de conte fantàstic, no? Gairebé és una paràbola, que per mi això, el punt fort de l'espectacle és aquesta metàfora, com juga amb això, com ho posa en escena i com al final ens està posant un mirall a tots per tirar-nos en cara les nostres contradiccions com a societat, els nostres prejudicis, no? La nostra hipocresia. El que passa és que a mi em va interessar molt, és veritat que no podem revelar tota l'explicació perquè és un teatre molt de tesi i hi ha un moment que no podem revelar on s'explica la tesi, no? Per si t'havies perdut, per entendre-la. Sí, per deixar clar el missatge. Clar, i jo he de dir que fins a cert punt em va semblar massa explícita o massa reexplicada, però en una certa mesura tampoc em va molestar tant perquè donava tantes voltes i revoltes la narració que dius
s'agraeix una mica que en algun punt diguis més o menys... Sí, recapitulem. Clar, no? què has volgut dir. L'important era això. I clar, jo sí que crec que ahí fa una cosa molt intel·ligent la Clàudia Cedó, el que passa és que escènicament a mi no em funciona, però crec que programàticament és una molt bona idea, que és dir, si la condició humana tots estem d'acord que té bondat i maldat i que tots som de vegades bones persones i de vegades som cruels, la manera que té aquesta gent amb diversitat funcional d'assolir una condició humana en peu d'igualtat és tenir dret a fer coses bones i dolentes igual que nosaltres, és a dir, tenen dret a no mereixer la nostra bondat. El que, clar, és molt políticament incorrecte perquè a partir d'aquí estàs obrint la porta a que facin una mica de tot, és a dir, com tothom. Sí, tenen dret a ser cruels i a ser males persones. Però és una reivindicació de la humanitat com un dret a la crueltat per part de persones a les quals els havíem negat des del dret a ser mare o pare, en Mare de Sucre, fins al dret a ser cruels amb algú que està encara pitjor o més desfavorit que ells. No? I llavors hi ha aquest xoc amb aquesta idea. I això, a més, a poc a poc va prenent cos, vull dir, no podem revelar la trama, però es va desenvolupant, i el que passa és que jo crec, a mi no em va acabar de funcionar, perquè això suposa no només moltes voltes i revoltes argumentals, sinó canvis de textura i de gènere. És a dir, comença per la faula d'un nen de drap, com havíem tingut abans, una Mare de Sucre, comences amb el nen de drap, vull dir, tens la metàfora ja gairebé la podries tenir al títol, però a poc se n'anava cap a aquest format més còmic, que jo crec que també estava implícit a Mare de Sucre, però que a mi em recordava, per exemple, a Berlanga, no? Des d'un Bienvenido Mr. Marshall a Los Jueves Milagro, no? Aquest petit poble on hi ha aquest punt d'humor una mica gairebé castizo, fins i tot es fa servir el castellà de tant en quant, i alguna broma més grullera. I després, a poc, va anant cap a una estètica una mica true crime, hi ha un gir ahí que dius, si això com ha passat, tornem a la faula i a tota l'explicació, llavors és una barreja que no sempre funciona. Hem parlat molt de Fantàstics, Ramon, i estaríem parlant molta estona més, però se'ns acaba el temps i hem de parlar també de Mort d'un comediant, aquest text de Guillem Clua amb Jordi Bosch, Mercè Pons i Francesc Marginet, direcció Josep Maria Mestres, que en volies parlar tu, Gabriel. Explica'ns breument. Sí, a veure, Mort d'un comediant és teatre sobre teatre, crec que és el primer que s'ha de dir, i a més jo diria que és teatre sobre llegir teatre. De fet, el que és interessant és que el comediant del títol, que interpreta Jordi Bosch, llavors tens un comediant fent de comediant, està a casa seva i passa molta estona, una molt bona part dels seus parlaments, són o llegir teatre sobre llibre o directament recitar-lo, però per explicar la seva vida i el que passa al seu voltant. Llavors és com que tot passa a través del filtre del teatre. Jo, a més, vaig anar a veure l'obra el dia següent de l'estrena, jo vaig anar el 22 de març, que era el Cap Butaca Buida, i no sé si era una mica per aquest esperit de la diada del teatre i tal, no hi havia cap butaca buida, estava ple, i a més la interacció del públic amb l'escenari era superintensa, és a dir, aplaudien les bromes, els tancaments d'escena, vull dir, va haver-hi molt bona interacció, no sé si era excepcionalment per aquest dia. Però la qüestió és que és una obra que parla de teatre i de llegir teatre, i jo diria que té dues parts. La primera, que és la que a mi més m'interessa, comença, això té molta gràcia, fent una mena de crítica teatral dins de l'escenari, i de fet hi ha moltes crítiques, volen els ganivets contra el TNC, vull dir, fa crítiques explícites al Teatre Nacional de Catalunya, sense tallar-se. Jo he de dir que estic d'acord amb ell, no revelaré quines són les crítiques, però en fa unes quantes i jo estic molt d'acord amb ell. I hi ha una altra part en què parla més de com el teatre pot condicionar la teva vida i la teva mirada, i de fet té una frase molt bonica en què un moment Jordi Bosch, comediant, li diu al seu ajudant, que fa Francesc Marginet, li diu una persona et pot dir coses molt més íntimes d'ella mateixa quan interpreta teatre que quan et parla d'ella mateixa. És a dir, quan tu parles de tu mateix, tu pots fer servir qualsevol clitxé per amagar-te darrere una convenció, però si tu llegeixes teatre en veu alta, estàs donant a entendre coses de tu mateix que d'altra manera no revelaries. Jo crec que aquesta és la idea més bonica que surt en aquesta primera meitat i que dona més gràcia i més interès a l'obra. La segona meitat, en canvi, jo crec que per força no puc explicar-la perquè si no revelaria el gir de guió final i no. Però, diguem, en aquesta segona part és quan s'acaba d'explicar d'on ve el conflicte i es resol una mica el conflicte, i tot el que puc dir és que en aquesta lògica metateatral, de teatre sobre el teatre, hi ha com tres grans referències. Hi ha la mort d'un viatjant, d'Arthur Miller, que ja té un eco al títol mateix de l'obra.
Hi ha La tempesta, de Shakespeare, que és explícitament citada, el personatge de la Mercè Pons es diu Miranda, com la Miranda de Shakespeare, i després hi ha l'Enric IV de Pirandello, que també és citat en escenes, no estic inventant res, i l'Enric IV de Pirandello és aquest home que es creu un altre i que no sap si viu en la realitat o en la ficció. I combinant aquestes tres referències, jo diria sobretot Mort d'un viatjant i La tempesta, va desenvolupant la història d'aquest personatge i va explicant una mica el que és la història d'un home de teatre i la vida al teatre i com pots acabar la teva vida en aquest entorn. Llavors, jo crec que el problema aquí amb Guillem Clua, o el problema per a mi com a espectador, és que crea un trencaclosques que és molt sofisticat i on tot encaixa perfectament, però jo crec que el desenllaç és una mica massa regargulat, una mica massa rebuscat. És a dir, sí, t'encaixa, sí, s'explica, sí, està bé, i té fins i tot frases finals molt reeixides citant els clàssics, però jo crec que la part més interessant al final és el principi, és el plantejament, és on et parla d'aquest comediant que s'ho explica tot a través de la seva biblioteca de literatura dramàtica. I clar, jo pensava, ara que anem cap al dia del llibre, cap al 23 d'abril, he portat els llibres, el volum d'Arola, d'obres de Guillem Clua, aquesta no inclou, La mort d'un comediant, està editada ja, però no l'inclou, i després he portat els volums de La tempesta de Shakespeare i La mort d'un viatjant d'Arthur Miller, faltaria l'Enric IV de Pirandello, però una mica amb aquesta idea, no? Estem veient teatre sobre teatre i sobre llegir teatre pocs dies abans del dia del llibre, i a més amb unes xifres molt preocupants respecte a la lectura teatral, perquè s'ha de dir que hem caigut en lectors de teatre aquest any. Doncs queda dit, queden 2 minuts que podeu fer servir pel que vulgueu, si voleu dir algun apunt. I jo també he portat el llibre de Fantàstic Ramon, editat per Coma Negra, d'aquesta col·lecció de Llum de Guàrdia, de Coma Negra i el Teatre Lliure, perquè és una bona ocasió per reivindicar llegir teatre, ara que ve Sant Jordi, i celebrar que apareguin col·leccions noves com aquesta de Coma Negra, aviam si ens animem tots plegats a llegir-ne més. Anna? Doncs aprofito per recomanar una obra que hi ha al Teatre Acadèmia, que es diu La veritat sobre la llum, que dirigeix el Ferran Utzet i és de Produccions Els Talers. És d'una autora islandesa que parla de les llevadores a partir de l'etimologia que és Mare de Llum, que va ser triada el 2013 com la paraula més bonica en islandès. I és un relat molt bonic, molt senzill però molt emotiu i molt ben portat, molt aterrat, d'una llevadora d'uns 40 anys, islandesa, que forma part de tota una nissaga de llevadores que es transmet de generació en generació i que fa tota una exploració del que és la vida, del que és l'ésser humà, a partir d'aquesta idea, d'aquesta gran metàfora que és la llum, no? I és realment molt bonic. Té algunes frases tan brillants com que creixem en la foscor com les patates, no? Que no ho sembla, però o que mai ens acabem d'acostumar a la llum, no? O que el més dur és acostumar-se a la llum. Té algunes perles així molt boniques i la recomano molt. Doncs ens quedem aquestes perles que ens ha recomanat. Mare de Llum, has dit, per poder-hi anar. Es diu tota la veritat sobre la llum. La veritat sobre la llum. Fins al dia 20 al Teatre Acadèmia. Perfecte, doncs ens quedem aquesta recomanació, també amb els llibres que heu portat sobre la taula, com sempre sortim això, amb deures, amb llibres, amb agenda. 4 llibres de teatre sobre la taula. 4 llibres i recomanacions també. Moltes gràcies, Xavi Pardona, Prieto, Gabriel Sevilla, és un gust escoltar-vos. Fins la propera i, com sempre, totes les crítiques, activitats i postfuncions a recomana.cat. Fins aviat.